com que jo tinc força text, aprofitaré els 10 minuts de... que no has gastat. No. En tot cas... No es conformes perquè no vols. Segur que després, amb el torn obert de preguntes, preguntarem de les dues ponències i serà molt interessant. Ara li donem la paraula a en Joan Safont perquè ens parli del poble català, la publicitat i Ibèria. Fiquem un negre, ja està. Bona tarda i gràcies per comptar amb mi en aquestes jornades sobre la Belle Époque i l'inici de la guerra, la Primera Guerra Mundial. Aquest és un any ple de commemoracions, ple d'aniversaris. No cal que el repetim. Avui doncs, en Josep ha abocat el meu humil paper com a guionista del documental d'ahir sobre la Mancomunitat, també doncs, la Guerra Mundial, el centenari d'escriptors com Joan Vinyoli, o els 50 anys de la mort d'Agustí Calvet Gaziel. Però també hi ha un aniversari que no n'ha parlat ningú de moment, potser sí que hi ha parlat algú i se m'ha escapat, però és l'aniversari del pacte de Sant Gervasi entre el Partit Republicà Radical i la Unió Federal Nacionalista Republicana. I no ben bé del pacte, sinó de les conseqüències que aquest pacte va tenir amb un grup de periodistes que fins aquell moment formaven la redacció del poble català, és el que centra avui la meva ponència. I com aquest grup de periodistes en aquest any 14 que se separa del poble català forniran els rengles de la liadofília catalana d'arrel republicana catalanista en la guerra que esclata doncs, el mateix any 14. Com us deia, el 25 d'abril del 1914 el grup dissident del poble català llença al carrer una publicació efímera, només un número, titulada La Bandera. En ella exposen els motius de la seva disconformitat amb el pacte, la seva dura polèmica amb Coromines i Carner, i fan una notable descripció dels orígens de tots ells. Si em permeteu, us llegeixo. Diu, abans d'entrar en l'explicació dels veritables motius de la nostra sortida del poble català i de tot el procés en què tal fet s'ha anat desencadenllant, s'imposa dir el que érem i què representàvem en el diari i dintre de la política nacionalista republicana. Perdó si hem de parlar de nosaltres. És precís fer-ho per a millor ressaltar l'enormitat comesa. Els redactors del poble català no són periodistes professionals en sentit estricte de la paraula. No havíem cap de nosaltres escrit en altres diaris barcelonins. Tots havíem fet les primeres armes de periodistes quotidians en l'estimat poble català, on havíem arribat des del setmanari polític la majoria. De l'antic Partit Federal, de la Unió Republicana dels primers temps, del catalanisme, proveníem la major part. I els més joves havien començat els seus assaigs polítics en el nacionalisme republicà o en la pròpia Unió Federal Nacionalista Republicana. Eren les idees les que ens havien portat al diari, no el sou o el guany material, encara que d'aquesta la nostra honrada pobresa no se'n pogués passar. Com ells diuen, tots ells, o bona part d'ells, provenien de les publicacions i els petits nuclis republicans de comarques, i paradigmàticament és el cas de dos dels signants d'aquesta bandera, que són Claudi Ametlla i especialment Antoni Rovira i Virgili. Tots dos tarragonins, tots dos nascuts amb un any de diferència als primers anys de la dècada dels 80 del segle XIX, i tots dos educats amb unes idees republicanes, de pimargalianes, federalistes, i tots dos amb una primera etapa barcelonina que no fructifica. En el cas d'Ametlla com a mestre, en el cas de Rovira com a estudiant de dret, que abandona doncs, momentàniament els seus estudis. Aquells anys, doncs, els anys de coneixement d'aquests dos futurs periodistes són els anys del primer catalanisme organitzat i de la candidatura dels quatre presidents, i és en aquest context quan un debat parlamentari en el qual Sagasta nega l'existència de les regions fa que Claudi Ametlla escrigui, segons ens diu ell, el seu primer article. Aquest article arriba a mans de Rovira i Virgili,
un article que havia publicat a la revista de Sabadell. Aquest article arriba al petit nucli de Rovira i Virgili a Tarragona i entren en contacte. Amb ell encara està a Barcelona, però li ofereix doncs, col·laborar en la revista que ell dirigeix, que dirigeix Rovira, l'Avanzada, òrgan de la Joventut Federal de Tarragona, de la qual ell també és president, i evidentment, com que sabem que Rovira és un home que fa en les seves publicacions tots els papers de l'AUCA, doncs podem pensar que no només dirigeix, sinó que escriu en bona part aquesta revista. La col·laboració d'en Metlla porta una sèrie de problemes polítics, processat, i aquest fet d'anar a Tarragona a resoldre aquests problemes fa que s'hi acabi establint, on és nomenat cap de redacció de l'Avanzada, vicepresident de la Joventut Federal, secretari del Centre Republicà, i tots dos, doncs, Rovira i Ametlla, dirigeixen aquest nucli republicà federalista en el primer, estem parlant del 1901-1903 aproximadament. Com ens diu ell mateix, el mateix Ametlla, en aquell moment el republicanisme tarragoní, podem extrapolar doncs, a qualsevol ciutat més o menys gran de Catalunya amb nuclis republicans, no era especialment catalanista, estava molt virulada de tons anticlericals, molt fidel al programa de Pi Margall. Ell acaba dient que qualsevol problema el anaven a buscar doncs, a la obra de Pi Margall, i amb una notable, hem de tenir en compte que Clàudia Ametlla escriu les seves memòries després de tornar de l'exili, és un home que ja les ha vist de tots colors, i en fa un retrat més aviat dur de la demagògia que ells mateixos gastaven i dels tons obreristes una mica estripats que ells mateixos havien gastat. Però aquest grup de Rovira va tombant mica en mica cap al catalanisme. El mateix Rovira en algun moment ens diu que a l'inici ell mateix havia observat el catalanisme com un moviment conservador, medievalitzant, però aquells inicis es produeixen alguns fets que van convencent-lo. Entre els republicans té bastant impacte l'acostament del doctor Robert o l'acceptació del doctor Robert dels drets de l'home, un cert també acostament dels mateixos Pi Margall i Vallès Ribot al catalanisme. Recordem que Pi l'any 1901 presideix els Jocs Florals, però també hi ha un moment que és l'arribada de les Ruts a Barcelona. L'arribada de les Ruts a Barcelona i amb aquell acte doncs, de Vallès i Ribot, en el qual a la inauguració de la Casa del Poble li diu, doncs, ungint-lo com a líder, li diu: tu ets Petrus, o sigui, tu ets el líder sobre el papa sobre el que construiré la meva església. No? Aquest fet fa que aquest republicanisme de Rovira i Ametlla, que ja anava una mica per davant en catalanisme que els seus, companys de Tarragona, que el partit pròpiament dit, el Centre Republicà, i sobretot la seva pugna amb la Unió Republicana de Salmerón, amb les RUCs i amb totes les idees unitàries, farà que mica en mica comencin a tenir grans discordances, i arribarà un moment que ells voldran dir: doncs ara farem el diari en català, ara intentarem l'Avanzada, bueno, el setmanari. Tot això doncs, acaba fracassant amb un primer gest que recorda molt en la descripció que el mateix Ametlla fa, en aquest gest de la marxa del 1914. També ells expliquen que marxen solemnament en fila índia doncs, del Centre Republicà
havent perdut doncs, les seves tesis catalanistes davant de les, idees unitaristes i de pacte republicà, d'unitat de tots els republicans, que en aquell moment doncs, en aquest, porta al capdavant el capdill republicà de Tarragona, que és el reusenc Julià Nogués. En aquest moment, el Rovira i Ametlla es queden sense revista i, paral·lelament, doncs, fan unes certes lectures que acaben de convèncer. Són les lectures de Joventut, de la revista Joventut, o, per exemple, també de la Catalunya Federal de la Porta i Ferrer i companyia. Però aquest grup, ells mateixos ja expliquen, o ell mateix, Ametlla, en les seves memòries, que tenien constància d'altres grups en el mapa de Catalunya, d'aquesta joventut republicana que tomba cap al catalanisme. Ells parlen doncs, de la joventut republicana de Lleida, amb aquest mateix nom, de Torres i de Parenya, dels germans Requesens a Reus, del grup especialment doncs, de Figueres i el grup de Girona. En aquest grup s'inclou Romà Jori. Romà Jori, fill de Tarragona, originari almenys de Tarragona, que hi ha un petit dubte perquè la família afirma que era de Tarragona, totes les enciclopèdies i les necrològiques de quan va morir diuen que era fill de Barcelona, en tot cas era de família tarragonina, i amb qui Rovira i Ametlla ja coneixien i ja col·laborava doncs, a l'Avançada amb unes cartes publicades a l'Avançada des de Barcelona i des de Girona posteriorment. Jori i Rovira i Ametlla seran tres puntals de la revista Ibèria. Però estem a l'any 1904, encara no ha arribat la Primera Guerra Mundial, i en aquell moment es funda el poble català. El poble català, recordem, òrgan dels dissidents de la Lliga, del sector republicà de la Lliga, encapçalat per Sunyol i Carné, i que doncs, protesta per la deriva monàrquica, constitucional de la Lliga i que es proposa doncs, crear un nacionalisme republicà amb un diari doncs, que serà el poble català. Primer amb setmanari, perdó, i a partir del 1905 comencen a parlar de formar un diari. En aquest moment el primer poble català dirigit per Ventosa i Calvell, llavors Ventosa i Calvell doncs, tornarà penedit a la Lliga i tots coneixem doncs, la gran carrera del futur ministre. El substitut de Ventosa, Rodon, és el que decideix doncs, convertir-lo en diari i per això fa un concurs públic en el qual doncs, ofereix, a banda de 40 pessetes, un sou, una plaça de redactor en aquest futur diari que al cap d'uns mesos doncs, iniciarà la seva singladura. No sé si us podeu imaginar, però el guanyador d'aquest concurs va ser Antoni Rovira i Virgili, amb un text sobre la independència de Noruega i Suècia, la separació de Noruega i Suècia, que s'havia produït en aquell moment. Rovira arriba a Barcelona i el primer que fa és cridar el seu amic, Claudi Ametlla, i dir-li «Vine, aquí hi ha un lloc per tu». Junts formen el que el mateix Ametlla en diu la generació de la solidaritat. No trigarà a arribar doncs, el gran esclat de la solidaritat catalana, pensem estem al 1906, ja hi ha hagut l'atac del Cucut, ja estem en plena campanya contra la llei de jurisdiccions i l'any 1907 doncs, la gran victòria de la solidaritat catalana. En aquest sentit, doncs, el poble català és un diari entusiàsticament solidari i és un diari que es fixa en el que diuen els altres diaris i sobretot del reste de la península de la solidaritat, d'aquest gran moviment doncs, que abarcava des del republicanisme al carlisme. I en aquestes, un dels corresponsals que tenien o de les signatures en els quals es fixaven era Màrius Aguilar i Diana, en aquell moment Màrius Aguilar encara. De Màrius Aguilar en tenim
facècies i anècdotes per a un tren no acabaríem. Us recomano les memòries de Segarra o qualsevol pàgina de Pla que en parli, o el mateix Ametlla, nascut a Huete, Cuenca, i fill d'un jutge destinat a Figueres. Permeteu-me un parèntesi. Molts d'alguns dels futurs intel·lectuals del republicanisme i de la liadofília són fills de funcionaris o de militars, però d'uns funcionaris o d'uns militars il·lustrats. Penso, per exemple, en el pare d'Alexandre Plana, que és un militar espiritista, masó, i que curiosament doncs, també és destinat a Figueres, al castell de Sant Ferran. Com ens diu Segarra, a Figueres, Màrius Aguilar va entrar en contacte doncs, amb el caràcter i les idees d'aquesta població empordanesa. Com sabem, per la seva proximitat amb França i per les seves especials característiques, doncs, molt influïda per el republicanisme. Segarra ho explica millor que jo i diu: la seva adolescència de Màrius va estar presidida per la tramuntana, les idees de Pi Margall, les solfes de Pep Ventura, el Birranci, el Set i Mig i les fàcils prostitutes del Garrigall. Màrius doncs, col·labora a l'autonomista de Darío Rahola, fa un diari també a l'Empordà quan és jove i comença un periple, m'imagino que primer seguint els destins del pare i llavors el seu propi periple. Passa per Lleida, entra en contacte amb la joventut republicana i al final el trobem a València, que és on el van a buscar doncs, una comissió formada per Rovira i Jori. Jori, en aquell moment, periodista de la Publicitat. Per què? Perquè des de València escrivia en una revista, en un diari, enemic de Blasco Ibáñez, de Rodrigo Soriano, el gran antagonista republicà de Blasco, i escrivia entusiàsticament sobre la solidaritat. Proposat de tornar a Barcelona, es veu que va tenir una gran il·lusió i de seguida s'hi va apuntar. Màrius Aguilar primer escrivia en castellà, després va de seguida va començar a escriure en català, es va posar el nom doncs, de Màrius, com molts el coneixien, membre activíssim de la penya de l'Ateneu, ja com us deia, doncs, un personatge puntal en el poble i també doncs, en el món de la liadofília, després de republicana. Altres membres del poble català, que són especialment senyalables, són Manuel de Montoliu, en aquell moment nacionalista i republicà, i durant la guerra germanòfil, i després amb la guerra espanyola, doncs, col·laborador dels serveis d'espionatge franquistes, però també futurs col·laboradors d'Ibèria, com Feliu Elies, APA, el gran caricaturista, o el futur reporter internacional, Eugeni Xammà, que en aquell moment és un jove militant de la Unió Catalanista que acaba esdevenint crític musical. Com us deia abans, Rovira i Virgili és un home d'una extraordinària capacitat de treball. Ametlla és el seu amic, però a més doncs, li té una gran admiració i afirma doncs, que és el més periodista de tots, era el que va introduir novetats en el diari, era l'expert en política internacional, era el que coneixia més llengües i era una mica el factòtum periodístic, per dir-ho d'alguna manera, del diari. Inclús ens diu Ametlla que cobrava més que la resta. Cobrava 40 duros al mes, mentre els altres en cobraven 30. De tota manera, hem de tenir en compte que en aquell moment el poble català i altres publicacions de caire polític i en català, publicacions catalanistes, tenien la tirada que tenien. Ametlla ho diu clarament, diu: fins al cap d'un cert temps d'estar incorporat al poble no vaig penetrar en el gran secret, el recòndit secret que la premsa guarda tan bé com les dones serven el de la seva edat. Em refereixo al tiratge. Quants exemplars llançàvem al carrer? Compteu-ne, 7 o 8.000. En els millors moments, els més passionals, vam sobrepassar els 9.000 i algun diumenge excepcional ens acostàvem als 10.000ers. En els moments de depressió força freqüent baixàvem molt més avall dels 7.000. La descoberta em fou una decepció. Què?
Només representàvem el 5 o 6% del total tiratge de la premsa barcelonina. Per això t'escarrassaves a fer un diari ben escrit, verídic, interessant, llegívol. Saber el tiratge de la Veu en la seva edició matinal, no, saber que el tiratge de la Veu en la seva edició matinal no era gaire alt, que el del vespre era insignificant i que el de la Renaixença sempre fou molt inferior, em desconcertà encara més. Misèria de la premsa catalana. I és evident que en aquell moment la professionalització del periodista català i del periodista catalanista que treballava en un mitjà de, molt militant encara, era un somni molt, molt llunyà. Com a curiositat i per veure doncs, aquesta vinculació política, encara molt un diari sota l'ègida doncs, dels rectors del partit polític, hem de tenir en compte que Clàudia Ametlla doncs, havia d'anar periòdicament a casa de Sunyol, a casa de Lluí, a casa de Carné, i, bueno, com a cronista polític, doncs, a validar les informacions. O el fet doncs, que la desfeta del Centre Nacionalista Republicà, primer, després de, doncs, de la desfeta de la Solidaritat, mereix el propi diari cap a una crisi. Va ser en aquell moment doncs, que, a més, els redactors ja fan una primera rebel·lió contra el director Rodon i acaba doncs, marxant aquest director doncs, d'aquests tres primers anys. Estem ja a les portes de la Setmana Tràgica i el diari queda doncs, escapçat, amb Rovira i Virgili fent les funcions de director, Pous i Pagès com a cap de redacció i Ametlla com a director dels serveis informatius. Com dèiem, activament contrari doncs, a la guerra del Marroc i amb forta campanya abans de la Setmana Tràgica, el diari viurà doncs, una suspensió governativa i com a anècdota, i abans parlàvem amb el Josep de la Setmana Tràgica, Romà Jori, Clàudia Ametlla i Antoni Rovira i Virgili eren alumnes d'anglès de Fabra i Ribes i van tenir un cert protagonisme com a missatgers doncs, entre aquest líder rebel i els polítics que estaven a casa de Vallès i Ribot, doncs, els polítics de la Solidaritat ja moribunda, que estaven reunits a casa de Vallès i Ribot amb una escena que Antoni Ribes va retratar molt bé a la Ciutat Cremada. La nova etapa posterior a la suspensió i a la Setmana Tràgica va coincidir amb l'entrada en el diari de Pere Coromines. Si hem de jutjar per el que ens diu Clàudia Ametlla i el que ell mateix ens diu que deia Pous i Pagès, la imatge que tenen els redactors de Pere Coromines no pot ser més pèssima. Evidentment, això s'ha de posar amb el context i amb les antipaties i simpaties. Segons diuen, el primer dia que el van conèixer, o que el van conèixer com a nou factòtum del diari, va ser abans de la Setmana Tràgica, però no sigui que va incorporant fins un any després. El dia que el van conèixer era el dia de Corpus de 1909, en el qual es va presentar el diari, no per parlar amb el redactor, sinó per veure passar la processó amb tota la seva dona i els seus fills, i amb unes anècdotes que expliquen sobre la vestimenta i sobre un botó que els hi va caure. Doncs, amb aquell respecte que teníem per a l'antic empresonat, per als processos de Montjuïc, per al gran polític i savi Pere Coromines, doncs, va començar a canviar-los la impressió. Pous i Pagès diu que, a més, el dia que ja va començar director, l'any 1910, va arribar doncs, a les 9 de la nit, quan el diari ja no sabien com tancar-lo, la seva direcció va ser intermitent. A més, hem de tenir en compte que, a banda de director del diari, curiosament, Pous i Pagès, i això sí que fa és reconèixer-li bastants mèrits periodístics, bastants canvis doncs, de maquetació del diari, d'organització de les columnes, d'introducció temàtica, doncs Pere Coromines esdevenia el líder del nou partit, fundat doncs, el 1910, sota la presidència més simbòlica que real de Vallès i Ribot, i amb Coromines com a home fort, com dèiem, i Carné, doncs el seu amic Carné, com a eminència gris del partit.
la Unió Federal Nacionalista Republicana no va tenir, tot i uns petits èxits primers, l'èxit esperat, i es veié en la circumstància, aquí arribem, doncs, l'any 14, de pactar una coalició per sobreviure com a partit, sobreviure com a diari i tenir, doncs, un pes en una política que ja es dividia, doncs, entre Lliga i Partit Radical de les RUCs. Les opinions eren contrastades, hi havia una part que volia l'acord amb la Lliga, recordem que és la Lliga que està a punt de constituir la Mancomunitat, però al final es va imposar la voluntat, doncs, d'acudir a les eleccions amb el partit de les RUCs. En aquest moment, a més, el diari es troba, segons ens diuen a la bandera, en una situació econòmica absolutament desastrosa. El diari és arrendat, està, a més, en un procés que avui en diríem concursal, s'ha dissolt la societat anònima, com dic, s'han arrendat, doncs, el propi diari, i el pacte fins i tot s'intenta justificar per salvar aquest diari, no? El pacte, doncs, de Sant Gervasi, firmat a la torre del barri de Sant Gervasi, carrer Alfons 12, del Meregildo Giner de los Ríos, entre, doncs, Giner de los Ríos mateix, les RUCs i Emiliano Iglesias Ambrosio, pels radicals, i Coromines, Joan Moles Ormella, Salvador Albert, Felip Rodés i Joaquim Salvatella pels nacionalistes. Curiosament, moltes vegades es repeteix, i jo mateix ho dec haver repetit en algun moment, que la fugida dels redactors i la publicació de la bandera són previs, o així ho havia entès alguna vegada, a les eleccions. No, segons ens diuen ells mateixos, a la bandera les eleccions són el 8 de març del 1914 i aquest full volant, més que un diari pròpiament, tot i que té quatre pàgines i aparença de diari, és del 25 d'abril. O sigui, gairebé un mes i mig després. Tot i això, les disconformitats entre els redactors del diari i els seus líders polítics ja són manifestes des del mateix moment de la signatura del pacte. Acusen a Coromines i Carné d'haver-los enganyat, d'haver-los dit que el pacte no era a Barcelona, sinó a comarques on, bé, tot podia ser diferent, però el fet de que el pacte acabi sent també a la ciutat de Barcelona i que no suposi un gran triomf, tampoc per al partit, fa que aquestes tensions, sumades als greus problemes econòmics i a la decisió, i al, per si fora poc, tot aquest procés, tenen una ordre de llançament, o sigui, una cosa tan actual com els desnonaments, no? Estaven a punt de ser desnonats en el diari. I amb tot aquest background d'emprenyamenta, si em permeteu la grolleria, van tenir la darrera picabaralla amb Coromines i Carné. En concret, van anar a Sant Pol a veure en Coromines i, segons diuen, els hi va prometre que tot allò, que salvaria el diari, que no fessin cas al pacte, que tornarien al nacionalisme, que tal i que qual. Total, que al final l'arrendador va rescindir el contracte, van acabar venent o intentant vendre les màquines, i el 17 d'abril del 1914, havent decidit marxar i no havent-los publicat, doncs, l'article de comiat, els redactors o antics redactors del poble català marxen i publiquen la bandera. La bandera per què? Perquè s'enduen amb una imatge, doncs, també que recordarà aquella imatge del Rovira i Virgili i el Claudi Ametlla marxant del Centre Republicà de Reus, doncs s'enduen la bandera que havien dut a les manifestacions i que penjaven en el balcó i que presidia la redacció, i, doncs, capitanejats pel Rovira i Virgili, seguiran Ramon Noguer i Cornet, futur governador civil de Tarragona, Claudi Ametlla, Màrius Aguilar, Pere Casals, Alexandra Plana, Prudenci Bertrana, etc. La pèrdua
d'aquest gruix intel·lectual, assumiria, a més, amb una profunda crisi, si és que no era prou profunda ja la crisi a l'esquerra nacionalista, i afavoriria una certa hegemonia de la Lliga fins a la Fundació d'Acció Catalana, que alguns d'ells també hi tindran a veure. Com deia, és el moment de la Lliga i és el moment de la Mancomunitat, també que el centenari del qual es compleixen aquests dies. Ja us deia que la professionalització del periodista en aquest moment és un somni o una utopia irrealitzable i molts d'ells combinen el periodisme amb múltiples professions. En concret, Claudi Ametlla no només és delegat de l'agència Fabra, la filial de BAS a Espanya, sinó que porta la secretaria de diverses societats de caire econòmic. Quan es constitueix la Mancomunitat, a través del seu amic Rafael Campalans, aconsegueix presentar un informe econòmic sobre les possibilitats d'acció política de la Mancomunitat en la indústria catalana al president Prat de la Riba. La trobada amb en Prat de la Riba, i aquí és curiós que tots aquests homes tenen una admiració total a Prat de la Riba, és productiva, i Claudi Ametlla esdevindrà secretari de l'Escola Superior d'Agricultura. No és l'únic exemple ni l'únic d'aquest grup que col·labora amb la Mancomunitat. Rovira i Virgili esdevé cap de premsa, que també dona una mostra de la modernitat i de la visió de la pròpia Mancomunitat, un servei de premsa per explicar la seva obra i alhora recollir els inputs externs que publicava la premsa, però també és el cas de Romà Jori, que esdevé secretari de l'Escola Superior de Bells Oficis, professor de la mateixa, o de Feliu Elias, també professor del mateix centre. Com us deia, la col·laboració amb la Mancomunitat és molt, molt fidel i tenen tots una devoció i un respecte per Prat de la Riba que es concretarà en el cas de Rovira i Virgili en diversos perfils i en tots els seus records biogràfics amb un respecte que no tindran per alguns dels seus caps de files. Evidentment, estem a l'any 14, 28 de juny de 1914, assassinat de l'arxiduc, al cap de poc més d'un mes esclata la guerra a tota Europa. Ells, com a bons republicans nacionalistes, forniran la liadofília catalana, aquesta liadofília que posarà les esperances del país a la victòria dels aliats i alhora d'autora de l'admiració per la França republicana i tots els seus valors, liberalisme, democràcia, separació de l'Església i l'Estat, per si fos poc, a més, amb tot aquest amarament de noucentisme i mediterranisme, per tant, d'afinitat espiritual en França i Itàlia, evidentment, que s'uneix l'any 1915 a la guerra, tot això els fa signants de manifestos, els fa protagonistes de totes les iniciatives, des del manifest a la Nació Sèrbia de Rovira i Virgili, el manifest dels catalans de liadòfils, però també algunes de les iniciatives peninsulars a favor dels aliadòfils, i tots quatre, aquests homes dels quals anem parlant, Ametlla, Rovira, Aguilar i Jori, tindran un paper estel·lar fundant la revista Ibèria. De la revista Ibèria, els que ja m'heu escoltat en alguna altra xerrada, ja sabeu que és el tema de la meva tesina i del llibre per França i Anglaterra, però recordem que és una revista que s'inicia el 10 d'abril del 1915, fundada i sota la direcció d'Ametlla, de Claudi Ametlla, i amb uns objectius molt clars, llegeixo fragment del primer editorial, uns objectius i alhora de cap manera enganyaven la seva devoció i la seva situació al costat de França i Anglaterra. I diu, Iberia no serà una revista sàvia sinó de citació. Y entiéndase bien que no venimos a afiliarnos a la legión extranjera. Bandera la nuestra, aquí la santa bandera catalana. Alma la nuestra, pesares los nuestros, pero todos nuestros amores para la Francia. Todas nuestras admiraciones para Inglaterra. Y en cuanto a Alemania, por las hecatombes de Bélgica, por los sacrificios de Francia,
por las escenas de misterio y crueldad de Mar del Norte, odio. Y continúan, podrá la Gaceta proclamar la neutralidad en esta lucha, pero no puede permanecer en silencio lo que está por encima de la Gaceta, la inteligencia. El Estado será neutral, nosotros no. En este momento único, supremo de la vida, se podrá permanecer mudo en el Tíbet, però en Catalunya no. Evidentment, com queda demostrat, la Primera Guerra Mundial és un moment clau en la seva biografia, i aquí, si em permeteu la digressió, puc justificar per què vaig acabar estudiant aquest tema. Quan acudies a les memòries de tots aquests homenots d'Ametlla, del mateix Hurtado, tot i que és més gran, però d'altres, fins i tot d'alguns personatges secundaris com Jaume Passarell, tots acabaven dient que la seva gran entrada en el compromís més seriós i en les lluites més lluites intel·lectuals més profundes i de caire més... fins i tot amb fortes repercussions per la seva pròpia carrera, per al futur, per les decisions que prendran a partir d'aquell moment és la Primera Guerra Mundial. Evidentment, ells sols no estaven a la Ibèria. Hi havia alguns dels excompanys del poble català, com Prudenci Bertrana, com Alexandre Plana, com Feliu Elies, com Eugeni Xammà, però també la figura fonamental d'Amadeu Hurtado. Com ja dèiem, hi ha un home que és d'una generació anterior, diputat de la Solidaritat Catalana, i un home que tindrà amistat amb tots ells i que serà una mena de padrí o de patriarca tant de la revista Ibèria com del diari La Publicitat, que en aquell moment és adquirit per uns naviers enriquits per la situació, per la bonança econòmica, per el boom econòmic de la guerra. Ricard i Antoni Tallà eren uns comerciants de fusta que compren un vaixell i comencen a fer viatges i tenen molta sort, s'enriqueixen i decideixen adquirir un diari. En aquell moment no només un diari és un símbol de prestigi, sinó que a més la guerra fa que hi hagi una avidesa de notícies, recordem el moment del moment epifànic de Gaziel a La Vanguardia, és el moment en què la discussió sobre la guerra es viva als carrers i que tothom vol saber què està succeint a la guerra. Els germans Tallà compren un diari antic, un diari republicà que havia passat per diverses èpoques des del 1878 i el posen sota la inspiració d'Amadeu Hurtado, que farà d'editor en un sentit modern, i de Romà Jori, aquell Romà Jori de les cartes d'un campesino a l'avançada, el Romà Jori de Girona, el Romà Jori dels primers temps de la publicitat, l'amic d'Ametlla i de Rovira, serà el director d'aquesta nova etapa de la publicitat iniciada l'any 1916. Els germans Tallà canvien la direcció i fitxen una bona colla de periodistes, sinó que en aquest sentit de prestigi social compren una redacció al Passeig de Gràcia, amplien els tallers, canvien totalment el diari, o sobretot afavoreixen que Hurtado i Jori canvien el diari. I si em permeteu, el primer editorial diu: la publicitat viene hoy a renovarse, a mezclarse en la vida moderna, para hacerse intérprete fiel de las palpitaciones sociales, que no están ni pueden estar localizadas en un grupo político, sino que quedan diluidas en el ambiente de toda la ciudad y la democracia. La publicitat serà el gran diari aliadòfil, a més serà el gran diari republicà catalanista en castellà, però sobretot l'any 1922, quan després d'un breu parèntesi en el qual els Tallà, evidentment ja no tan rics com quan corria l'or de l'exportació i abrallats amb Hurtado, acabaran venent a la Federació Patronal i al cap d'uns mesos la publicitat serà adquirida per Acció Catalana. Acció Catalana en el qual Rovira i Virgili hi tindrà un paper fonamental. El mateix Rovira dirà: una colla d'amics hem guanyat aquest diari per Catalunya.
ho dirà en el primer número de la Publicitat Catalanitzada, on comptarà amb alguns dels seus excompanys tant del poble com d'Ibèria, com de tantes aventures. Clàudia Ametlla, per això, no serà a la Publicitat. En aquell moment ja és director de la delegació d'Abast Fabra a Barcelona i va camí de convertir-se en una... Jo he llegit en el pròleg de la nova edició de les seves memòries que ha fet el meu director de tesi, el Xavier Pla, diu que el Claudi Ametlla era el que més es va costar a un petit ciutadà Kane, un petit magnat de la premsa a Barcelona. No amb un diari propi, però sí tenint el control de la principal agència de notícies francesa. En aquell moment, la premsa catalana, molt depenent encara de la informació internacional que venia de França. I, per acabar, doncs, l'últim, Màrius Aguilar, Romà Jori, perdó, m'he oblidat de dir que mor l'any 21, ell ja no veu la Publicitat Catalanitzada, mor l'any 21, la seva mort commou doncs, el món periodístic català, i pel que deia, doncs, Màrius Aguilar vagarà per diferents capçaleres fins que acabarà esdevenint director dels diaris de Joan Pich i Pont, la Publicitat, el Dia Gráfico i la Noche, separant-se doncs, de la línia que havien traçat els seus companys, recordem, doncs, de la premsa, els seus companys de generació, els seus companys d'aquesta generació de la solidaritat, des de la premsa republicana federal de comarques, passant pel poble català, aturant-se a la liadofília d'Ibèria i finalment a la Publicitat. Com deia, doncs, Màrius Aguilar se separarà, el tornaran a trobar a l'exili, però això ja em sembla que ja sobrepassa tant el temps com sobretot el tema d'aquesta tarda. Moltes gràcies.